festiva d'este 9 d'octubre s'ha viscut, entre altres llocs, al centre de València, on els moros i cristians han eixit a commemorar l'entrada de Jaume I a la ciutat. No ha faltat, com sempre, la música i el color. Ens ho conta Iñaki Espeso. Els carrers del centre de la ciutat han sigut esta vesprada dels moros i cristians. És la part més festiva del 9 d'octubre, és una mirada al nostre passat com a poble, és una representació alegòrica de l'entrada del rei Jaume I a València quan estava baix el domini musulmà i que commemorem any rere any sempre amb un caràcter lúdic i festiu. Ha eixit des del parterre a les 5 de la vesprada per a continuar pel carrer de la Pau i després Sant Vicent. Després ha conclòs a l'avinguda de Marquès de Sotelo, després d'haver passat per la plaça de l'Ajuntament. Primer han desfilat els cristians, en total 27 esquadres, i tot seguit el bàndol moro amb 37, i les dues comparses acompanyades de la música de 36 bandes. És molt especial per a nosaltres i un honor poder viure i disfrutar de tot el montatge este. Creo que es una fiesta muy importante, creo que esto Valencia lo merecía desde hace mucho tiempo. Está claro que no llegamos a la altura de otras poblaciones como Alcoy, como Monteniente, pero bueno, yo creo que esto cada vez se va consolidando y a nosotros como valencianos y como festeros es una fiesta que no debe fallar nunca. A nosotros nos hace muchísima ilusión, por supuesto.